de l'escola de l'Universitat. Gràcies per partir del concurs. Dos plats. Què rebem? Bé, amb això hem escollit... Que no tenim vídeo, no. Gràcies. Bona tarda a tothom. Bé, amb això, primer de tot, pels 3 plats, 2 més el pollastre i el postre que faran després, hem escollit productes d'aquí de la terra, productes del Bages, evidentment, que no podria ser d'una altra manera. I després, doncs, pensant una miqueta en el lema, que és la cuina del passat, del present i del futur, doncs comentar que amb el tema del vi crec que és molt vigent, amb el tema de la cuina em sembla que també, el fet que actualment, amb els moments que estem vivint, potser fer un salt al passat ens assegura una miqueta el futur. Sí? Llavors, aquí al Bages estem fent vins molt bons, molt bon producte, i arreu de Catalunya en general, aquí al Bages en concret, des de vins que envelleixen amb àmfores, vins que envelleixen amb tines com fa 200 anys, amb cups de roca com fa molts més segles. Llavors, pensant una miqueta en això, ens vam plantejar quins vins podem escollir per acompanyar aquests plats. Doncs bé, hem triat una miqueta 3 vins més que res, no només pel tast organolèptic dels vins, sinó pel missatge que aquests vins porten al darrere també, pel missatge que ens donen els elaboradors, què estan fent actualment, el passat que tenen i cap on van, quina és la seva idea de viticultura. Llavors, per acompanyar aquests plats hem triat un vi blanc. En aquest cas, sí, per aquests plats sí. Pensem que estem al començament de l'àpat, llavors hem de començar amb una cosa suau, lleugereta, refrescant, fresca, servit fred, servit a uns 8 graus, 7-8 graus més o menys. En aquest cas hem escollit un Bernat Oller, un vi del celler Oller del Mas, aquí a Salelles. És un vi blanc elaborat amb picapoll, és una varietat molt nostra, picapoll blanc i una miqueta de picapoll negre. Sí, 2 varietats molt nostres, molt tradicionals, que fa més de 200 anys, quan aquí el Bages estava a dalt de tot a nivell de viticultura, doncs ja les tenien, ja les cultivaven, ja les feien servir, i hem escollit aquell blanc. De fet, la picapoll és una varietat que tots els cellers d'aquí del Bages la treballen. No fa excessivament molt, és a dir, fa uns 20-25 anys enrere, quan jo em vaig començar a dedicar a aquest tema, a posar una mica amb el tema dels vins, tot just es començava a recuperar, era una varietat que s'havia perdut, i que gràcies a l'esforç i a les ganes i a la voluntat dels elaboradors i els propietaris de cellers d'aquí de la zona, gràcies a ells i per sort s'ha recuperat. És una varietat que ens dona uns vins, que comentàvem, molt frescos, que ens dona una sensació molt de frescor. Tu sempre posaries un blanc, per exemple, amb el tema del començament? O podríem, per exemple, aquesta que és de Moixerons, aplicar-hi algun altre vi? Sí, de fet, el maridatge, que és el que nosaltres comentem, la primera norma és que t'agradi. És a dir, buscar un vi per acompanyar un plat hi ha diferents opcions, però sempre el millor és acabar escollint un vi que et vingui de gust, que t'agradi i que en definitiva te'l veguis a gust i sigui un bon acompanyament del plat. En aquest cas sí, sempre tiraríem, com que estem el que comentàvem al principi de l'àpat, sempre tiraríem vins suaus. També podríem posar-hi algun vi escumós, algun cava, que aquí també en fem i de molt bons. També podríem anar cap a algun altre vi molt tradicional nostre, un vi ranci. També podria anar bé amb aquesta crema i amb l'amanida també. Doncs clar, el que hi hem posat a l'Oporto. El que passa és que si comencem l'àpat amb un vi ranci, no sabem si arribarem als postres. Llavors, per això la idea és començar amb un vi no fluixet, sinó més que res lleugeret, que ens doni aquesta sensació de frescor, com l'amanida, per exemple. Aquesta amanida és una amanida que fa molt goig i que realment la sensació que et queda en boca és apetitosa, però al mateix temps és refrescant, una miqueta com el vi. I amb la crema el que em funciona molt bé d'aquest vi és que aquesta frescor, aquest punt d'acidesa que té el vi, el que m'ajuda molt és a netejar una miqueta la boca de la greixositat, de la textura aquesta cremosa, de cara a seguir amb l'àpat que estem preparant. Tu ets un expert en aquest tema. Ho has explicat molt bé. Ho has explicat molt bé. Molt, i a més, llàstima que no havíeu de cantar una mica, però és una meravella de color, és una meravella de color